El vicepresident del PDeCAT a Sant Andreu de la Barca i coordinador de la formació al Baix Llobregat, Enric Gregori, va participar ahir en l'Assemblea Comarcal de la Formació Política que es va dur a terme a Pallejà. Una jornada per explicar les diferents executives de la comarca, el resum en les diferents àrees de com ha anat aquest primer any de partit. Hem tractat l'acció política que hem realitzat a nivell comarcal, la formació de totes les executives locals a tots i cada un dels pobles del Baix Llobregat. Hem tractat també la campanya del Sí, el progrés que portem d'aquesta campanya que ha de durar fins a l'1 d'octubre i que ja fa uns mesos que hem començat. I bueno, fem balanç també de l'acció política del nostre partit a nivell general i de com farem la política els propers mesos i anys. I més concretament, per la part d'Enric Gregori, en l'àrea de formació. Hem pensat que el gruix de la formació s'hauria de donar un cop hagi passat aquest referèndum, que ara mateix és el més important de les nostres vides perquè decidirà el futur polític d'aquest país. I, per tant, després del referèndum i de les eleccions que segurament seran les constituents del nou estat català. Explicacions, com diem, en les diferents àrees. Una formació política que vol recuperar associats. Destaquem l'augment de militància que hem tingut amb l'aparició del Partit Demòcrata. Hem aconseguit recuperar l'encís de la gent cap al nostre partit amb aquesta nova marca, amb aquest nou projecte, amb aquestes noves ganes i amb aquesta il·lusió que tenim. L'hem encomanat i hem augmentat el nombre de militants tant al Baix Llobregat com arreu de tot el país, on ja són més de 13.000 associats. La formació dels associats, les executives i els militants, tant la que s'ha realitzat com la que es durà a terme en un futur, passa per la professionalització dels ponents. El pla de formació que tenim és un pla de formació que sigui professional. Hem fet una prova pilot, en aquest cas, d'oratòria i argumentació amb el professor Miquel Campà, que és un gran professional, i és aquest el tipus, alguns de vosaltres heu pogut anar, no? Per qui reconec algú, i és aquest el tipus de formació que volem fer, una formació impartida per persones que sàpiguen de cada matèria, que vinguin persones que de veritat ens interessin o ens puguin aportar nous coneixements a les nostres executives, als nostres candidats, a la nostra gent. Una assemblea que va estar presidida per la coordinadora general del partit, Marta Pascal, i amb la presència del senador Josep Lluís Cleries. Pascal, durant la seva intervenció i explicant que toca fer carrer per afermar el nou partit, va dir que si es pregunta què és el Partit Demòcrata, aquest podria ser el resum. Que és el partit de la gent, que és el partit de la llibertat i que és el partit que és i serà referència perquè aquest país vagi endavant i pugui oferir als seus ciutadans doncs, les millors cotes de benestar. Una assemblea que va marcar clarament el punt de treball dels propers mesos de la formació política, amb un equador, l'1 d'octubre, dia del referèndum.